em deien a Cal Albert, i la iaia tenia l'espardenyeria. M'entens? I llavors, però a més, tenia algun gent a dormir i a menjar, tenia dispesers. Que en aquella època li vas més casar jo, i va semblar doncs, que ja érem colla, que podíem agafar més gent. I entre ells hi va venir en Segarra, Joan Segarra es va estar molt temps allà a casa, que ens ho van passar molt bé, com que era molt trempat, doncs quan entrava per la finestra, coses, feia... Llavors es posaven a dalt a la galeria a jugar cartes i passaven tota la tarda tots els berenjans. I jo tinc molt bon record allà d'això també. Sé que vam tenir bastant... Havíem arribat a ser, el diumenge, 50 persones a dinar, que diràs. I la iaia, i tothom estava tan contenta de la iaia Pobleta, que ho feia tan bé, i que dinaven tan bé, era una casa molt... Mira, els agradava. I mira que aquest en Segarra va dormir en una habitació, com ara tothom quan vas a l'hotel busquen aquestes habitacions ben maques, doncs a casa era una habitació sense ventilació i era tan feliç.